nit, soc Josep Rivera, soc músic en què he estat treballant en diverses orquestes a nivell nacional i internacional, en la Mahler Chamber Orquesta, en l'Orquestra del Teatre Hagen d'Alemanya, en l'Orquestra de Marsella, Opéra Marseille, l'Orquestra de València, l'Orquestra de la Comunitat Valenciana, en les Arts, l'Orquestra de la Comunitat de Madrid, a la Sinfònica i l'Orquestra de Ciutat de Granada, entre d'altres orquestres. I voldria convidar-vos a participar en el concurs internacional Ciutat d'Alcoi. Serà una experiència meravellosa, segur que podreu aprendre moltíssim i vos convide a que no deixeu passar aquesta gran oportunitat. Molts ànims!